Quan el dia és calorós, acostuma a venir de gust banyar-se, però si a més es fa per una bona causa, encara és més satisfactori. Aquest diumenge s'ha celebrat una nova edició del Mollet per l'esclerosi múltiple, una campanya que ha aconseguit donar a conèixer la malaltia entre la població i que insta els ciutadans a banyar-se a les piscines en un acte solidari per a la lluita contra aquesta malaltia. A més, i gràcies a un gran nombre de voluntaris que ho fan possible, en el marc de la campanya es venen productes com samarretes, gorres o tovalloles per recaptar diners per a la investigació i per minimitzar l'impacte que l'esclerosi múltiple suposa per a les persones que la pateixen i les seves famílies, que actualment a Catalunya en són 9.000. Perquè nosaltres tenim un familiar molt llunyà que té aquesta enfermedad i llavors cada any agafem coses de tovalloles, llibretes i això, de les que veneu, per al nostre familiar. Pues estic content perquè així recollim diners per a aquestes pobres persones que tenen aquesta malaltia. Jo no he vingut aquí ningú any més a fer això, però crec que és bonic perquè així se poden ajudar les malalties i a la gent. A tot Catalunya s'han adherit al Mollet unes 550 piscines, més de 100 a la demarcació de Tarragona. A Reus hi han participat piscines com la del Reus Deportiu o la del Club Tenis Monterols.